València es prepara per a celebrar el Dia Internacional dels Drets de la Infància i l'Adolescència. Per a commemorar aquesta data que tindrà lloc el pròxim 20 de novembre, la Diputació de València ha articulat la iniciativa Menudes Harmonies. L'objectiu és donar a conèixer els drets dels menors d'edat a través d'activitats per a tota la família, en les quals no faltaran actuacions musicals i obres teatrals. Per a que tot el món puga conèixer la figura de Glenn Tyne, que va ser la fundadora de Save the Children, i la persona que ha ficat en moviment els drets, no?, de la infància. N'hi ha 54 drets, però anem a parlar de 10 drets fonamentals. Menudes Harmonies ja ha arrencat la seva activitat i passarà per 6 municipis valencians al llarg de tota la setmana. Aldaya ha sigut la primera parada. Lo que volem és recordar a la societat d'una manera lúdica, musical, en la que els xiquets i xiquetes van a recordar els seus drets d'una manera divertida, musical, que farà que d'alguna manera la societat recorde d'una manera significativa este any com l'any de Menudes Harmonies. L'espectacle de la Diputació de València compta amb 10 cançons metafòriques, cadascuna d'elles per a parlar dels diferents drets fonamentals dels xiquets. I era important manejar i que els drets dels xiquets i les xiquetes viatjaren per els pobles de la província perquè tots coneguen que hi ha uns drets fonamentals i que en aquests moments hi ha països en els quals, desgraciadament, els xiquets i les xiquetes no tenen aquests drets perquè els majors tampoc es fan valdre. Per tant, era important que se parli d'ells, que els xiquets i les xiquetes ho coneguen. La Diputació de València posa des d'ara en moviment els drets de la infància i és que Menudes Harmonies ha arribat per a quedar-se i recordar a tothom que un dret comporta sempre una gran responsabilitat.